silenci. M'agradaria donar les gràcies per la presència de l'autor d'aquesta peça de teatre que interpretarem ara, que és en Miquel Reó, que està assegut allà darrere. Es tracta d'una peça en 5 actes, 5 escenes, anomenada Un conte d'àngels i dimonis. Realment es tracta d'una bona referència a les nostres rondalles mallorquines, en què s'enfronten dos mons, el món del mal i el món del bé, el món del cel i el món de l'infern, que no són mai gairebé fàcils de controlar, d'acord? I que tenen de fons, aquesta història té una moralitat i té un esperit pacifista que crec que cada dia està més en boga, més en vigor, d'acord? Espero que la interpretació que fan els vostres companys i companyes us agradi. S'hi han esforçat molt, són alumnes de primer i segon d'ESO de teatre, que tots coneixeu, d'acord? I només per l'esforç que han fet, per la mirviada que estan passant, es mereixen un respecte i que estigueu atents, pendents del que faran, d'acord? Sense res més, us present els alumnes de primer i segon d'ESO de teatre en Un conte d'àngels i dimonis.
si els aplec, no en remendrà ni la pols d'aquest maleïts àngels. Els deixaré blaus, adaltades i batallades, que les pagaran totes. Tingueu paciència, i això segur vos, que ja sabeu que no us va gens bé això de canviar-vos d'aquesta manera. Si no aneu alerta, qualque dia esclatareu, fareu el tro. Jo enrabiat, jo! Esclar que ho estic, o tu no ho estaries si que sigui la filla. Ai, quin dol! Ai, quin dol tan gran! La meva Fiona! Tan vermelleta, tan eixida, tan... I aquelles banyerines, i aquells colls que eren com... Vinga, no pot agradar solució. Jo t'asseguro que els escatzaré les ales. Els escatzarà les ales. Els clavaré les orelles en un clau de ganxo. Els clavarà les orelles. Els esclafaré botonades. Els esclavarà botonades. Els ficaré dins una caldera de ferro bullent i llavors faran xup-xup, xup-xup, com brau de pastilla. Els ficaré amb una forca al raig viu. Els esguiomareu, els capolareu, els estopejareu. Apa, aneu, calleu! No teus, mos per a res! A la meva filla que jo vull! Calla, no em pots dir tu davant d'aquests. Que calli! Dius? Tot de carn em voles! No callaré fins que tingui la meva Fiona enmig i la meva caldera! Ai, fieta meva! On ets? On te tenen aquests àngels? I vosaltres, ministros, a cercar-ho hauríeu d'anar, i més que de pressa! Senyora, no s'hi cap per tots nosaltres, per tot. No han deixat cap no per cridar, ni un, però ni un. Ai, fieta meva! Fiona! I tot per resenyar aquestes banyes grosses del meu home! Jo banyes grosses. Ja sentit. Ell un bany de grosses, i ara que ha de sentir. Sí, tu! Hola! I vosaltres, gàndols, que només servireu per remoure la braça i per fer bull i renou. Si no us haguéssiu enfadat d'aquella manera pels àngels, el dia que baixaren a l'infern, si no us haguéssiu brillat com moixos. Ai, fieta meva! Fiona, on ets? Si no li haguéssiu començat a matar les curses i grossellades. Ah, no. Jo vaig fer just el que havia de fer. A casa meva comand, jo! Els àngels eren a casa nostra, amb ganes de moure brega, amb ganes de punyir-nos, amb la intenció certa i inconfessable d'ofendre'ns, de riure de ser, d'omplir-se les boques de befes contra nostra. Ah, no i no. Això no ho podia consentir, de cap manera. No, de cap manera. Si en aquella ocasió malaurada hi havia de nesples, ell perquè n'hi havia d'haver i prou. Tu, i sí que n'hi va haver de nesples, a cossis, assats, a carretonades, per navet i per sa mare, xiulaven a rol les galtades i el cot de punys, les pantoflades i les prunes. A sa massa. No, una d'aquelles bregues de locos a la plaça, no. Sinó una bona brega de bondiveres, amb esquitxons sant per ses parets, ossos que estrellaven, nassos que rebentaven, orelles que penjaven mig tallades. Quina brega! Quina brega! Quina topada que ens donara! Ells, els àngels, no s'ho esperaven mai que els enganxessin d'aquesta manera. Com eren els seus àngels? Tenen potes de sols els colors assisteixen una sola batalla. I se'n records d'aquell que quan mare ens diu un Déu.
niente, cosa. Cosa amico? Miri che fesse amico, un angelotto, li dominava. Non sapi mai, un dimoni ha vinto un angelo. Andiamo. Andiamo, és un doi això, una aberració. Un doi com una casa. Un tacat boníssim. Una bojada. Una ninada. No sapi mai, un dimoni ha vinto un angelo. Mai de mai, però. Jo és aquell angelot. Era tan blanc que feia oli. Vex. Un cop què feia? Amb un pot de cotó. Amb un tros de nigos de cel. Cuidao, cuidao. Ai, fieta meva. Fiona, on ets? I que massa mi si ell volia tenir un angelot de la seva companyona. Segon, fer formar la tropa, tot d'una. Sí, senyor. A formar! Ara! Quants són? Fes una recompte. Set. 4. I són tots! No em falta... Al·lats, dimonis i dimonions, profets i bellentaiverdes, l'infern vos necessita. Ja ho sabeu que ha estat posat a través de mi. I és ben cert que ha estat els àngels, pobres flonges, que des de sempre ens han tingut ràbia i enveja. Gallines xopes. Només els àngels són capaços de fer una malifeta tan grossa. Hem cercat per tot i no hem trobat res. Aquest és el darrer racó del món que ens queda per cercar. Tot d'unitat i gelor. Ara som aquí, i si no la trobam, anirem fins al cel si és necessari. I els àngels els enviarem a bon lloc de lloca, allà on no hi vol. Lo trovi, poi l'avrà trovato.
màmies d'Egipte, d'aquells que són cada nit fa la bogata, i això, ja no veus. Poden venir, que hi ha dimonis. Qui hi ha dimonis? Àngels ve aquí, fets pena, carn de desgràcia, àngels de rebaixes, i bon preu en donen, que ja no servim per res, han de ser per a riure qualque cosa de derram. Ai, quin dol i quina pena. Ja no puc por, no vull viure, em vull morir. Ai. Apa, dona-te, no ploris pus, no ploris, tu també feliç. O te penses que plor per un sac de plomes com tu? Per fer res de comptes i doncs. És per la meva filla que plor, per ella només, per l'Angeleta. No me deuen tenir estimant. No me deuen tenir aquell remaleït, aquell remedat de tendre i de venguda. Senyora, no les ha de plorar. Jo ja vos havia advertit que no anàvem a fiar fort, quan m'ho vaig sumar, perquè era l'infant que anava a nosaltres. Per a vosaltres, veren caparrotats, set n'han d'entrar i set n'han de sortir. No passeu ànsia. No hagi por. Els dimonis, sí, són bona gent. Un poquet només esborbats. I un memeu! Jo ja vos deia que no eren de fiar. Els banyuts. Ja, però és que l'Angeleta m'ho ha pregat tant. És que ella volia que anéssim a casa de la seva amiga, que fa una festa, que no la vaig poder negar-me de cap manera. Ben dit, que els desitjos d'una filla són cosa santa. Santa, i un memeu! El manco, si n'hagués dit que era la seva amiga. I sobretot, qui eren els seus parents. No, jo així mateix, jo em vaig malcriar. Jo, quan veia que començaven a davallar dins aquell colat. La vent no tenia fi. Tot era fosca i calor. I olor de sofre cremant. Mira que arribarem de vegades calor. Era per mal pensat. Era per tenir de bo. Era per tornar enrere i afegir més cametes no valgui. Més aviat que de pressa. Jo ja vos deia que no anava a copiar pa. Per a vosaltres venen caparrotats. 7 n'han d'entrar i 7 han de sortir. No passeu ànsia. No hagi por. Que venim convidats. I els convidats, ningú no ens fa mai mal. I quina sort, perquè si arriben de fer de mal, ens falten. Però la guerra és la guerra. Com per una por. Com podríem saber nosaltres que la nostra filla s'havia fet amiga d'una dimonieta? És vera que no tenim que preguntar, però... Quina desgràcia! És que era impensable. Un dol. Ai! Un insecte. Els divans. Si la dimonieta era vermella com un calimonceles, cremava només de mirar-lo. Com un gra de magrana. Era que de tan vermell que taca. I negre com un carbó. Doncs, mira que la família... Ai, Muhammad! Ells no ens deixaran ni arribar. Només de veure-nos ja ens començaran a dir. I llavors, quin
que hem perdut. No la guerra. A part, l'han de tenir. L'han pres i l'han de combat. L'han d'enderuir de la brega. Quan no podem fer res més que esquivar voltades i cop de forca. Ho trobarem. Jo t'asseguro. L'honor del cel està en joc. Si cal, tornarem a l'infern, a cercar-lo. A l'infern? No! No veu por aquesta vegada. No veu por. Aquesta vegada siguin nosaltres qui investiguem per sorpresa. Amb un parell de bombes de baix de dalt, amb un canó de baix cada peu, i una espada de 3 pans, més que de tots els dents. Ja m'ho imagino. Com per anar a la rua. No ens podran fer fora aquest pic. Els embolicarem amb una maniobra que se farà bòfoles. La pensarem tant a la maniobra que fins i tot en Napoleó l'haurà d'envejar dins la circumstància. Mira. Però, i ara què poden fer? No sé cap menjadeta. Ja sou nostres! Estau perduts! Quina plomissada que veurem avui! Ah, tenim bobones! Estau cuits! Ben cuit que estau, com a pollastre plorant quilo de salva. A la fi, ja són nostres. I ja no hem d'anar cercant a Maria de Segura. Aquí estaríem ben enpilotats, ben embolicats, punt de pistol. Ara, els trauré la feixura, els capolaré, els encamaré, Els fareu de tot avui, de tot! Ai, què ha passat aquí? Quin renou i quina crida vista! Però si són els àngels! Aquí estem ben embolicats. I ja és veure quina propietat més tard. El renou de la victòria i la música solemniada d'una victòria definitiva i inolvidable. Ha estat massa. Eren els últims del bosc, els enemics. Rere les ombres i davall les fillerades, entre les mates. Quan els he afinat amb el front del meu exèrcit invencible, els hem acapat fins just aquí, fins a doblegar-los. Eren més de 1.000, més d'1 milió, pot ser, que ens feien front, tots armats, amb armes de tall, que només mirar-les ja feien esquitxos de sang. Però, quina victòria, indescriptible, sobirana, colossal. Grandiosa, extraordinari, sensacional, guai. Però, la nostra filla, on és, la dimonieta? Ja l'heu trobada? Ai, sí, el momento, si ja no me'n recordava d'ella. Pobret, com estava immergit en la fregona de la batalla. Deixem de guerres i de batalles! És torna la nostra filla que se'n vagi en pau! Pau! Això no pot ser. La guerra té les seves normes. Deixa'm fer importants. A veure, vosaltres, on la teniu, la dimonieta?
On tenim la dimonieta, Quina dimonieta? Com? Quina dimonieta? La nostra, l'única, la millor del món, on hi ha un altre en el món sense... La nostra filla, senyor Àngel, la meva filla, el que li bota el meu cor, la persona de les meves esperances. Perquè que vingueu visitant-nos a l'infern, ja no me'n torna a viure por. Por favor, si voleu a mi, teniu a mi, però ella, qui tot vos ha fet tan petitona? Amolleu-la i digueu un pau. Un moment, els enemics no s'hi parla així com així. Cal respectar les normes de la guerra. Que sé, una mare que es lamenta també. Una altra mare que diu haver perdut la seva filla estimada. Com pot ser això? I ella es pensa que nosaltres... Senyora, nosaltres no la tenim a la vostra filla. I sabem on és? Que? No pot ser! I la nostra filla? I l'Angeleta? Nosaltres encara no l'hem vist a la nostra vida de l'infern. Torneu-nos-la, que jo tampoc no vull viure sense ella. Sí, que ja està bé, que no està bé. Però, si nosaltres no la tenim en Angeleta, digues-me res. Si nosaltres creiem que vosaltres teniu presa la nostra filla. I nosaltres creiem que eren vosaltres que teníeu una Angeleta. Com? Mentides, mentides! Guerra, guerra! Dona! Dona! Engatusses! Guerra! Guerra! Segon, reformi la tropa. Vosaltres creiem, vosaltres teniu presa la nostra. Vosaltres creiem, vosaltres teniu la vostra. No, no és això. No, vosaltres creiem que sí. Sí, no. Segon, reformi la tropa i fes el recompte. Sí, senyor! A formar! Ara! A veure! Un, dos, tres, 13, 23... Són tots! Doncs, preparem-nos per l'assalt final. Els treurem d'allà vius o morts. Ha, ha, ha. Sencers o fent bossits. Ha, ha, ha. preparem-nos! Tu qui? Aquest! Els anells, fill! Els mentiders! Els dimonis! Mort per ells! Senyora, que les nostres filles, On són? On són? si poguessin... Podem! No és hora de perdre el temps. Cerquem-les. Sí, cerquem-les, que la guerra mai no va servir per res i manco ara. Per mar i per terra. A través del cel, arreu de l'infern. Les trobarem. Sí, encara que haguessin de cercar tota una vida. Vai anar a cercar-les, sí, tot fins a trobar-les. I que, si una dimonieta és vermella com un gra de marana. Són tan bones les maranes ensucrades amb vi? I que si n'Angeleta és blanca com un tros de nígol, són tan suaus els nígols. I el que diu, sempre va per escalfar-nos. I el cotó sempre hi va per fer molt de disfressa. I que si tenen potons? I que si teniu ales? Els ulls els tenim ben igual que nosaltres. I són els ulls que les mires se miraven. I és per la seva mirada que ells s'estimen, sense recels ni temences. No és hora de perdre el temps, que pots estar en perill. Sí, cerquem-les perquè hi ajuden a estimar-les. Anem doncs, a Tescamon.
mans. Les filles volen i les filles cerquen, i fora la sang. Ho troba? Rosa, tu i rosa. No n'hi et fem nosaltres aquí. Perdem el temps com en Bambo. I ben Bambo, una guerra no ho hem fet per sortir-ne en aprats. Bé, no em puc dir però és que ja hi va prou l'altra vegada. I doncs, tu te'n saps com de ser? Hauríem de ser aquí. I aquests dos, què diran? Ja se'n faran, que ara n'hi ha feina per tot. A trobar les perdudes. Qui sap on? Que va diners, i que quedin si volen. Que la fa diners? A la guerra? Que volen trobar les dues nines perdudes. Que bé volen. Anem, doncs, anem! Torneu aquí, cabals! La guerra moderna! No us escolteu! Torneu! Torneu aquí! Animalitos d'àngels pentiden rere la merimànica de la senyora i tot cercant el lloguet i la llunieta. I les trobaren, mare, les trobaran no, digue'ns-ho, que és així. Clar que sí, ja ho que se vine donant de pasta. Que, a pasta, que s'havien demanat a pasta. Com és possible? Perquè ja estàvem cansades de les dretes que feien els seus pares i els seus amics, àngels i dimonis, molt cansades estàvem tant de Déu. Quina passada, ja no ho seria. Jo tampoc, crec que tot això és un conte només. Sí, un conte de tot història d'un difícil final. I els dos gran poc sols quedaran tots sols. I que panya grosses, les altres coses. Només maquinaven campant de batalles. N'hi ha prou de baralles, les filles cantaven. N'hi ha prou de xinglades, de nens que s'hi deuen que fora la guerra, de Sant Remei de terra. Que penangeleta i na de